Benvinguts a la nostra diòcesi. Has anat mai a una fira medieval? Estem a la Fira Medieval de Sant Pere de Vilamajor i volem saber què és el millor de les fires medievals. M'acompanyes? Som-hi! Bon dia, com estem? D'on veniu? Hola, bon dia. D'on Venim veniu? d'Argentona. D'Argentona, Sí. De Barcelona. De Barcelona, De Barberà, del Vallès, què tal? De Sant Antoni. De Sant Antoni, molt bé. De Vidreres. De Vidreres, Sí. A Barcelona. De Barcelona, Sí. De Barcelona. De Barcelona, De Masquefa. De Masquefa. De la Llagosta. Què tal, família? D'on veniu? Molt Tots plegats aquí. De molt Sant Antoni. De la Roca i de Mataró. De Cardedeu. De Cardedeu. De Sant Joan d'Espí. Molt bé, home, déu-n'hi-do. Som d'aquí, de Sant Pere. De Sant Pere, bueno. Pues trobar una cosa molt maca i que m'agradi molt. Jo vinc de Gavà. Hi ha moltes activitats. Estan ara amb una batalla campal, per això he fugit, perquè a mi la violència no m'agrada gens. Vale. Després sí que hi ha uns jocs de vèlit que anirem a veure'ls i bueno, durant tot el dia hi ha activitats per tot arreu. Una festa molt interessant. Com heu trobat això? O ja fa anys que veniu? No, és la primera vegada. Primera vegada, Sí, ho vam veure per internet i... I vinga, doncs va, sortideta cap aquí, a veure què es cou. Sí o no? És el primer any, sí. No, és la primera La vegada. primera vegada? Molt bé. Potser serà el tercer. El tercer. No, venim cada any, ens Cada any. agrada molt. Sí, Bueno, es la primera. és la primera, Sí, súper bé. ilusionada. Què és el que... Li agrada molt, li agrada molt. Se veu la cara, No, bueno, vam vindre l'any passat. Ah, vale. Ai, molt bé. I us agrada això de les fires medievals? Sí. I pensem que aquesta és la millor. Sí o no? Aquesta és la Sí, heu millor. recorregut moltes ja, Moltes. Heu trepitjat molt. És el primer any que veniu? Sí, Sí? sí. Us agrada això de les fires medievals? Sí, molt xulo. Sí? Jo sí. Jo el primer. Molt bé. Què més us agrada de les fires medievals? L'ambient. L'ambient. Sí, ara és el que dèiem, les parades ja les coneixes gairebé, Ah. però és l'ambient, cada poble el fa diferent. A mi l'ambient, el que és l'ambient així de paradetes i tot això sí que m'agrada molt. Hem anat a la de Castelldefels i a la de Gavà, però és molt més petita que aquesta. Però en principi el que he vist ens agrada molt. Que la gent que ens agrada tot això... Heu anat a altres? Sí, a primera vista ja es veu. A Hostalric, bueno, a altres pobles hem Altres estat. pobles sí, i tal, i us sí. agrada, el rotllo Sí. dels medievals? Molt, sí. Què és el que més us agrada? Doncs, bueno, passejar, l'ambient. L'ambient que hi ha... les disfresses, Sí. la gent que es veu el treball de molt de temps, no? Clar. Les olors de les parades. Sí, els jocs dels cavalls, els jocs medievals, estan molt bé. Sí? Bueno, ara sobretot per la nena, per als jocs infantils, les titelles... Porta tot el camí dient titelles. Els espectacles més que res. Vale, Teníem sí. diversos espectacles i bueno, està molt bé i molt ben organitzat. I l'entorn, l'entorn també és molt important. Molt, molt, molt. Bueno, tot, l'ambient, tot com està molt bé. En realitat tot, no? Perquè ens agrada molt l'espectacle, la música, la gent, els voluntaris, tot és molt maco. El que passa és que no podem participar, que tenim les petites. Canalla. I aquest any és el primer amb el petit o no? Petit ha anat al poni, ja. Ja ha anat als ponis, Sí. T'ha agradat? Sí. Sí. I bueno, ja sabeu de què va una mica? Sí, bueno, que hi ha com uns actes teatrals, no? I van conjunt, expliquen una història, després hi ha el tema del vèlit, que és un esport bastant peculiar, sempre ens fa molta gràcia, és el que més ens crida, la veritat. O sigui que ja veniu per això directament, Sí, sí, que sí, Aquest any sí, perquè l'any passat ens vam quedar tot el dia. Perfecte. Des del matí fins la nit, sí. I Molt bé, tant. doncs bueno, que disfruteu molt del dia. Molt bé, moltes gràcies. Vinga, fins ara. Tot el que sigui medieval, tot el que sigui això, a mi m'encanta. Molt bé. M'encanta. Sembla que Déu ens respectarà i que no plourà. Una mica laica, per al meu gust, però bé, la tolerarem. Hi ha una mica de viatge aquí, Exacte. Que no s'acabi mai, Uau, que pues segueixi s'acabi això mai, cada que any. sigui això. Ara volem saber què és el que portaries de l'època medieval a l'actualitat. De l'època medieval cap aquí? Caram, quina pregunta. Oh, ostres, quin problema. Alguna dona, no portem menys, perquè els homes n'hi ha molts, ja. Ja, Jo diria que... El mòbil! No, al revés. Portaria la tranquil·litat.
el benestar, el saber fer, el no tindre l'estrès aquest que es té avui en dia. Tot és molt maco, tot és molt tranquil, això és el que recuperaria. I si no les passen, que sí? Doncs bé, portaria potser el sentiment de poble, de que tothom ajuda, de que tothom col·labora i que si s'ha de matar el ball es mata i punt, i seguim. Això és i punt i a part, i a seguir. La Mallera, con todas las bruixes, tu. Exacte. Claro. Que sí. Exacte, que curin. Això, ja, que ja toca. Que tornin a viure. Que sí? Que sí? No sé, igual sona estrany, però diria que l'educació. Perquè la gent era una mica més educada per un tema de por o del que fos, no? De por a les represàlies i demés, però sí que hi havia un respecte, ara no hi és. Las reuniones familiares que se hacían, aquella medieval que se hacían, que ahora se está perdiendo un poquito. Ara que buscarem una caseta allà al món, on sigui, o una cova, per menjar i viure, com abans. Bon vi, bon pa i bona carn. O no? I tant. Portaria l'espiritualitat, l'honor, les doncelles, les princeses que falten en aquest món. No s'assembla bé? Home, princeses algunes n'hi ha, encara. Sí. Però aquestes no m'agraden més les medievals. Vale. Vale, ja parlarem tu i jo, a casa. I el príncep no vols un príncep, tu? O un dragó? I algun dragonet per deixar-lo anar de tant en quant a algun lloc. El posaria en una gàbia i el portaria a algun lloc, i el deixaria anar. Trobo a faltar les bruixes, també, que eren grans posseïdores de coneixements de la natura i de pòssimes per curar la gent. Em semblaria que les bruixes que vam cremar haurien de tornar. Pues jo crec que res, perquè hem avançat molt i tirar enrere no val la pena. No sé, la humanitat té que avançar i té que deixar coses enrere perquè això no val la pena. Doncs l'eliminació dels mòbils, les càmeres i tota la tecnologia. Aportaria això, el paper i la ploma. El pergamí. El pergamí, sí. Això és el que aportaria. Fantàstic, m'ho quedo. Vale. Gràcies. Adéu. Tinc uns minutets, a veure si trobo algú que em pugui deixar una clau. Vinga, merci, Hola, què tal? Podria mirar si té una clau. És que necessitaria veure si puc obrir això, que m'han tenen una mica enganxat, Però de castitat no per les dones? La cosa és el que ha canviat. Últimament la cosa ha canviat de paper i mira, tu, em té aquí enganxat. Tens alguna clau? Necessitaria una clau, aviam si... Posa, tu prova. A mi si obres, el que sigui, tu. Està això ferm, Dóna-li, que tinc la transparent. Agafa-t'hi fort. I em queden pocs minutets. Res, A veure si... Bueno, segueixo buscant perquè tinc poca estona. Gràcies, Gràcies, que vagi bé. Que ve la dona, va. M'aniria bé si... Ojo, que vindrà la dona. Vols provar? No tens una clau? No teniu cap clau? La dona. Està a punt d'arribar la dona, la xaparà. El sereno. Vaig a veure si el trobo perquè mai està quan necessites, tu. Tenim pressa, Pressa ja, vale, jo també tinc una pressa. Tinc molta pressa. Mira. Ai. ¿Seguro o no? ¿Cómo que no? Una bona ferramenta necessitem. Seguirem buscant, a veure. Iria bé, saps? Prova, què faràs? Ai. A veure si puc obrir perquè així... Aquesta clau no em funciona. No entra, no. Si no l'enxampa la dona. I ara que està fora... Em sap greu, però les meves claus són de panys més petits. Són de... Sí, un bon clau. Si tu saps què vull dir, tenir una mica de llibertat. Ajudeu-lo, sisplau. Però, cuidao, cuidao, que aquí tinc l'eina jo, Aquí tinc l'eina, Opa! Ei! Hòstia! No es faig una clau. Prova. Cuidado! Deixeu pas! Dos.
Jo estic anticaco, això. Busca una dona, sigui una miqueta així, que segur que t'obren fàcilment. Sí? Vaig a buscar. Bruixa amb la Alguna bruixa vaig a buscar jo. Vol col·laborar amb la bruixa. Un martell, potser. Sí, una radial. Una radial. De Castilla, no vas? Ojo, que està a punt de vindre. No sabia això. Sí, jo tampoc. Aviam si tenim sort. Que jo m'ho estic imaginant-ho. Troba algú, aviam. Hòstima, no, això ha de ser una bona clau. Una bona clau necessito. La dona està a missa i vol aprofitar de veure l'altra. Podríem provar, aviam si tinc... No tinc claus, rei, no tinc res. Res de claus? Res. Això haurà de ser un pim-pam, Com aconseguim obrir... Ajuda'l, sisplau. Va, doncs mira, així que s'ha acabat el temps. Va, que vindrà. Una pedra. Aquí xupa els calés, això, També és l'opcions. No, ja podeu ajudar. No tinc claus. És massa petita la meva clau. Sí. Teniu? No teniu la clau, mira, ells potser la tenen. Ells potser la tenen. No? I clar, ara tindria una estoneta, saps? No et fas. Sí. Pues res, em sembla que me'n vaig cap a casa. A dos veles, tio. Segur que ja la tinc aquí. En fi, bueno, seguirem intentant més tard. Vinga, gràcies. Moltes gràcies a tots els que han participat en aquest vídeo. Gràcies també a la Fira Medieval de Sant Pere de Vilamajor, al Vilamagore, per molts anys. Aprofiteu i no us perdeu les fires medievals. Vinga, salut i fins la propera. Què és el bo de ser firaire? Doncs jo crec que té moltes coses bones i més quan ho tens relacionat també com amb l'artesania. És com un estil de vida que et permet ser tu mateix i fer una cosa que t'agrada. Jo vinc amb titelles i vinc a passar-m'ho molt bé, jugo molt amb la mainada i m'ho passo molt bé. El bo de la fira és que estàs al carrer, veus gent diferent, pobles diferents, descobreixes llocs que no coneixes, és això. La vida nòmada. I continuareu, no? Per molts anys? Tota la vida. Vinga, doncs que vagi molt bé. I gràcies, Bueno, hi ha molt companyerisme i és guai, no sé, és guai venir a pobles, que la gent s'involucri com vosaltres, és guai. A part, doncs, vas a pobles diferents, on coneixes a gent i tu passes molt bé al final. Què és el millor de ser firaire? La llibertat. Que pots fer el treball com tu vols, de la teva manera. Sí que és veritat que tens uns cànons, unes cosetes que et diuen fins a on te pots arribar o no, però aquesta llibertat, veus món, veus conèixer gent, aquesta llibertat és molt estupenda. El millor, el contacte amb la gent. Això és el millor de ser firaire. Fa molt que ho fas? Jo ja vaig néixer a la fira. Sí, O sigui, ja has mamat de ben petita, no? Aquesta està molt bé, a mi m'ha agradat molt, em sembla que està molt ben cuidada. Hi ha molta voluntat també de la gent del poble a fer espectacles i fer que la gent se senti a gust quan vingui i de més. I conec molta gent que ha vingut i podria dir que la majoria de la gent és de fora, la que ve a la fira. Això crec que és molt bona senyal. Què et sembla la fira d'aquí de Sant Pere? Molt maca, m'ha agradat molt maca. El poble que és petit i tal, la gent com s'ha abocat, com han fet tota aquesta fira, tota la decoració, tots els espectacles... Era el primer any que venies? Jo aquest sí. Nosaltres aquesta posto no, però jo sí que he vingut aquest any. A mi m'ha agradat molt, Mira que he anat a fires com Montblanc i tal, que també són fires molt grans i importants, i aquesta m'ha agradat molt, És que us felicito. Molt bé. Sobretot l'espectacle que fa, tipus medieval, tot el poble s'incorpora. És una de les bones fires per visitar. Trobarem l'any que ve, doncs. Sí. Doncs vinga, merci, que vagi bé. Fins ara.